l'Alguer Jardineria és un esclat de vida aquests dies de primavera. Comptem amb més de 30 anys d'experiència en el sector. A la nostra botiga hi trobaràs tot el que el teu jardí necessita. Adobs, saquets de terra, fertilitzants, tractaments, llavors i una àmplia gamma de plantes i flors. A més, d'una atenció personalitzada que escoltarà totes les teves preguntes i necessitats. Ompliu de verd i color les vostres vides amb la nostra professionalitat i experiència. Estem a Sabadell, al barri de Can Oriac, al carrer Montejo 23. Visita la nostra botiga online a la web alguerjardiners.net. T'esperem!